Audiovisual Airlines. Es troben a bord d'Immigration. La tripulació els agraeix la seva participació en aquest joc col·lectiu. Per unir-se com a jugadors, escollin el bidó i experimentin desplaçant-se per l'espai reactiu. Agafin el bidó verd si volen jugar com a immigrants o el bidó roig si volen jugar com a turistes. Facin servir la informació en pantalla per orientar-se. El viatge és a punt de començar. Preparats? Llistos? Que comenci el joc. Thank you.